L'Índia és un país de l'Àsia amb forma triangular i és el segon país més poblat del món. Té molta part de costa i també de muntanya amb la serralada de l'Himàlaia que s'estén cap al Nepal i la Xina, on es troben les muntanyes més altes del món. La cultura mil·lenària de la Índia es reflexa en les seves religions, idiomes i tradicions. L'elefant té un paper central en la cultura i la història del país. Per exemple, a la ciutat de Jaipur cada any es celebra un festival on els artistes decoren la pell de l'animal i el vesteixen amb teles de molts colors. Jamini Roy va ser un pintor de la Índia amb un estil fresc i divertit en les seves pintures. La representació dels personatges de les seves obres és molt personal i única, i solia utilitzar una gamma cromàtica de tons terrosos combinat amb algun color més viu. Les sanefes i els motius indis són molt presents en les seves obres. L'activitat que farem serà una versió dels animals que surten a les obres de l'artista Jamini Roy. Consisteix en dibuixar un elefant i decorar-lo i pintar-lo seguint l'estil de l'artista. Els materials que necessitarem són un retall de cartolina blanca, un llapis, goma, un punta fina negra, llapisos de colors i tisores. Primer observarem imatges d'elefants per veure com són i també ens fixarem en les robes i decoracions que vesteixen. Dibuixem un elefant sobre la cartolina blanca en format horitzontal. Hem de tenir en compte d'ocupar el màxim de cartolina possible per tal que l'elefant ens quedi gran, ja que així ens anirà millor per dibuixar i pintar els detalls de dins. El retallem vigilant de no espatllar la silueta sobrant del dibuix, ja que l'haurem d'utilitzar per una altra activitat. Per tant, recordeu que un cop retallat ens hem de guardar la part sobrant de cartolina que queda. Un cop dibuixat i retallat l'animal, procedirem a fer els vestits i decoracions que hem vist en les imatges anteriors. Seguidament el resseguim amb punta fina. I per últim el pintem de colors vius. Si tenim llapisos de colors, millor, però si no, podeu utilitzar retoladors o alguna altra tècnica que tingueu per casa. Ja tenim la nostra versió d'un animal inspirat amb les obres de Jamini Roy.